A la Garrotxa ens acostem a poc al famós 70% de persones vacunades. De fet, el percentatge ja frega el 60% a la comarca amb pauta completa. Però això no serà suficient. S'haurà de vacunar pràcticament a tothom. I tothom és tothom. És més intel·ligent, com a humanitat, que intentem vacunar a tot el món, i tot el món, tot el món. Si no, ens arribaran variants noves doncs, de l'Índia, ens arribaran variants noves del Pakistan, ens arribaran variants noves de Sud-àfrica, del Brasil, que poder seran pitjors que el que tenim ara. Josep Bisbe és el cap de Servei de Medicina Interna de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Avui parlem amb ell d'immunització, ja que és especialista en malalties infeccioses. De seguida veiem quines són les seves reflexions. Abans, l'actualitat de la comarca també passa per altres temes. El Consorci d'Acció Social i el Consell Comarcal de la Garrotxa duen a terme la segona edició de la campanya Retalla les violències, enganxa les cures, amb l'objectiu d'identificar estereotips, actituds i comportaments que generen desigualtats. L'associació El Tiler ha engegat una campanya de micromecenatge per finançar el seguici popular de les festes d'altura. Els diners que s'aconsegueixin seran per pagar els arranjaments de la nova orquestra tradicional d'altura. La Unió Esportiva Olot segueix amb els partits de pretemporada. Aquest dimecres, els d'Albert Carbó es van imposar amb claredat al Porqueres per 3-0, amb Dianes de Moja, Eric Vilanova i Ferri López. Abans d'inocular una dosi de reforç dels qui ja tenen la pauta completa, s'ha d'anar per feina i vacunar els qui no han tingut accés al vaccí. La precarietat dels països com l'Índia, el Pakistan o els del continent africà a l'hora de disposar de les dosis necessàries ha de preocupar-nos més ara que no pas el temps d'immunitat de cada marca o el seu percentatge d'efectivitat. Deixem enrere ja els dies on s'assegurava que l'anomenada immunitat de ramat s'assoliria arreu del país quan s'arribés al 70% de la població vacunada. Les variants i la circulació de persones d'arreu dels territoris fan que aquest percentatge quedi en una anècdota. Es havia parlat que amb un 70% de població que hagués passat o que estigués vacunada ho aconseguiríem. Ara s'està parlant que hem d'arribar al 90%. Per un cantó anem augmentant la vacunació i sembla que ens hi acostem, per l'altre cantó estem veient que a partir de 6 mesos de la vacuna l'eficàcia de la vacuna baixa, en quant a possibilitat de que fa la infecció i per tant generar nous casos. Per què passa això? Perquè les variants són molt més transmissibles. Quan va començar la pandèmia, jo recordo més o menys de cada grup, de cada família, que identificàvem un cas, trobàvem un o dos contactes que eren positius. Amb la variant Delta, que és la que tenim ara més prevalent, pràcticament tots els membres del nucli familiar estan infectats. Això fa que, per tant, la immunitat de grup se'ns en vagi una mica més lluny. Vacunar amb una tercera dosi ara no hauria de ser una prioritat. Ho diu l'Organització Mundial de la Salut i ho acrediten els experts d'arreu del món, tot i que hi ha països que han manifestat ja la voluntat de fer-ho. La solució per acabar amb la pandèmia passa per vacunar el més ràpid possible en aquells països on encara no s'ha fet. Em preocupa més l'Índia, Pakistan, Àfrica, on hi ha milions de casos nous cada dia. La presència de noves variants és una cosa estadística i va molt lligada al número de replicacions del virus. Per tant, cada vegada que una infecció nova és una oportunitat de que quan aquest virus es replica en aquella persona generi alguna mutació, que vol dir algun error del seu codi genètic, que el faci o més transmissible o que el faci més virulent, que són les dues coses que ens preocupen. I on s'ha més preocupant això, tota la part del món que no s'està vacunant i on hi ha molta incidència de nous casos, que no pas els països que estan molt vacunats i que han aconseguit l'immunitat de grup i que aquesta immunitat de grup baixi i aquí es generin noves variants. O sigui, el nombre de variants noves dependrà del nombre de casos. Si a l'Índia hi ha 1 milió de casos cada 12 hores, això és molt més preocupant que no pas que a Israel hi hagin 1.000 casos cada dia, en quant a generar noves variants més greus. I és que la pandèmia no hi entén de països ni de fronteres i s'ha de canviar la mentalitat a l'hora de fer circular la vacuna si no es vol que amb el temps. El que passi sigui que apareguin més variants i aquesta epidèmia s'enquisti. El missatge que ha donat l'Organització Mundial de la Salut, no està donant suport a les decisions d'Israel, dels Estats Units, de començar a fer una tercera dosis, excepte en poblacions molt definides. La gent, per exemple, que fa tractaments pel càncer, que pren tractaments que baixen les defenses, que no fabriquen anticossos, aquesta gent
ja els estem oferint una tercera dosi de record per intentar augmentar la seva resposta immunitària contra el virus. Però és més intel·ligent, com a humanitat, que intentem vacunar a tot el món, i tot el món, tot el món, si no ens arribaran variants noves doncs, de l'Índia, ens arribaran variants noves del Pakistan, ens arribaran variants noves de Sud-àfrica, del Brasil, que poder seran pitjors que el que tenim ara. Per evitar això, hem de vacunar. Hem de vacunar. Avui dia el món és tan globalitzat que vacunar un país no ens porta enlloc. Ens tornaran a entrar virus nous, que seran resistents a les vacunes i poder seran més agressius de totes les parts del món. Vull dir que no... Hem de tenir una visió més global. La campanya Retalla les violències, enganxa les cures del Consorci d'Acció Social i el Consell Comarcal de la Garrotxa ha començat la seva segona edició, on hi participen tots els ajuntaments de la comarca. L'objectiu de la campanya és identificar els estereotips, les actituds i els comportaments que generen desigualtats. Des de tots els ajuntaments de la comarca de la Garrotxa s'ha tornat a impulsar la campanya Retalla les violències, enganxa les cures. Una activitat impulsada pel Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i el Consell Comarcal. Després que l'edició de l'any passat fos tot un èxit, aquest any s'ha ampliat. A través d'un cicle de 16 activitats culturals de diferents formats, pretén posar les cures i el bon tracte al centre de les relacions i reduir les violències i desigualtats. Espectacles, activitats i accions que combinen l'art i la cultura amb la pedagogia i amb el reconèixer estereotips, amb el reconèixer què és allò que no és just, què és allò que no està bé, per canviar, per desfer allò que hem fet moltes vegades com si fos el que era més habitual, per fer-ho tots plegats millor. Hi ha una segona part que serà molt més endavant, que té a veure amb formació, que també és una altra part molt important per poder avançar en aquesta societat molt més justa que volem. Una campanya que s'adreça al conjunt de la comarca i, tal com el lema remarca, busca construir col·lectivament una Garrotxa i un món cada vegada més divers i lliure. Per aconseguir-ho, però, cal identificar els estereotips, les actituds i els comportaments que generen desigualtats i que molts d'ells els tenim interioritzats. Per què segueix en peu la idea que hi ha joguines que estan fetes només perquè juguin nens o només perquè juguin nenes? Per què utilitzem la paraula marica com un insult? Per què als anuncis de la tele només hi apareixen famílies heteronormatives? I d'alguna manera el que volem és que els nostres pobles, municipis i la comarca i en definitiva el país també sigui molt més igualitari i molt més just i molt més lliure. La campanya es tancarà el 24 d'octubre i totes les activitats que la conformen són gratuïtes. A la tardor, però, la campanya es complementarà amb un cicle de formació en polítiques de gènere dedicat a equips tècnics i polítics i també a entitats de la comarca. Parlem ara de les festes d'altura. L'Associació de Cultura Popular de la Garrotxa, el Tiler, ha engegat una campanya de micromecenatge per finançar el Seguici Popular. Les aportacions permetran pagar els arranjaments de la nova orquestra tradicional d'altura, que acompanyarà les figures de la faràndula i les entitats de cultura popular. El Seguici és un dels actes considerats patrimonials a la majoria de festes majors de les ciutats de Catalunya i altres poblacions, en el qual surten les peces d'imatgeria festiva més rellevants històricament o també que tenen algun lligam amb la religió, i altres entitats de cultura popular, com poden ser balls tradicionals, informacions musicals que puguin acompanyar les actuacions i els lluïments d'aquestes figures. Això que veuen és el Seguici Popular de les festes d'altura. Es va recuperar el 2017 per donar espai a la faràndula històrica del centre de la ciutat, com la faràndula de Sant Ferriol i el Carme, i les entitats de cultura popular com els bastoners d'Olot, els Pim-Pam-Pum-Foc i els Xerrics. I vam decidir fer una actuació conjunta de lluïment enmig de les festes, perquè fins ara doncs, no hi havia un moment perquè aquestes figures poguessin ballar, sí que sortien el primer dia a la Cercavila, però més enllà d'això, res. Vam considerar que era molt important dignificar aquestes figures i també les entitats, i des d'aquell moment vam començar a buscar doncs, aquest encaix en el programa i que es pogués anar consolidant. Enguany, i gràcies a la bona acceptació de l'acte al llarg dels anys, l'organització ha decidit donar-li un fort impuls. Creiem que les figures tenen un valor artístic molt important i són molt rellevants com perquè tinguin una formació musical pròpia, amb el seu pes, i que tingui uns arranjaments curats i ben treballats. Aleshores,
Vam parlar amb l'àrea de festes, ells hi van estar molt d'acord, però els arranjaments d'aquesta formació nova que estrenarem, que es dirà l'Orquestra Tradicional d'Altura, s'han de pagar. Per tot plegat, s'ha organitzat una campanya de micromecenatge a través de la plataforma Tot Suma. Amb els diners, el que farem, com deia, és pagar els arranjaments de la formació musical que els ha fet en Dani López. És una orquestra feta a l'ús, feta per a l'ocasió, i la idea és que surti només per al seguici cada any. I hem volgut posar l'incís en canviar la sonoritat, en poder adquirir una sonoritat pròpia, perquè, mica en mica, cada acte de festes vagi aconseguint també la seva personalitat sonora, que és una cosa que ens agrada poder diferenciar. Hi ha diverses aportacions, des dels 5 euros fins als 250, amb una recompensa per a cada donació. En algun d'aquestes recompenses, que van des de mencions fins a regals, hi ha hagut la col·laboració de diversos artistes locals. La campanya estarà activa fins al 15 de setembre i busca recollir un mínim de 2.500 euros que seran invertits íntegrament en el seguici. Pensem que al final són aportacions que estem fent del poble per al poble i que quedaran. Tot el que muntem ara servirà per l'any que ve i l'altre, i l'altre, i l'altre, i quan s'acabi la pandèmia encara ho podrem fer més gros. En cas de superar els 2.500 euros, el Tiler ha manifestat que estudiarà la possibilitat d'invertir els fons en recuperar alguna de les figures de la faràndula històrica de la ciutat, com són la Mulassa o els Gegants Vells. El ple del mes de juliol de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas va aprovar la incorporació de Can Trona a la xarxa d'espais de memòria del Memorial Democràtic. El consistori ho ha fet impulsat per la proposta de Can Trona, que vol aprofitar la presència des de fa un temps d'un monòlit que assenyala la ruta Gros-Jover. Aquest és un dels camins que va utilitzar la resistència republicana exiliada a França per comunicar-se amb la resistència interior clandestina, concretament el camí que formava part de la ruta nord, que anava de Prats de Molló a Manlleu, i passava per la Vall d'en Bas. Aquest monòlit, on s'explica la ruta i amb un codi QR per trobar-la, és un dels elements que ha impulsat Can Trona a proposar al consistori l'adhesió del Centre de Cultura i Natura a la xarxa d'espais de memòria del Memorial Democràtic. No és només que tingui aquest monòlit, sinó que estarà dins el mapa d'espais de memòria de Catalunya. Llavors, si tu entres per mirar, pots trobar diferents espais i nosaltres passarem a formar-ne part. També et dona certes avantatges ser un espai de memòria a l'hora de demanar subvencions, però també et requereix una sèrie d'obligacions, no? Que és fer durant l'any alguns actes o recerques sobre memòria històrica i també assistir a algunes reunions de tota la xarxa, de tots els membres que en formen part, per anar proposant actes, accions i treballar en aquest sentit per recuperar això, la memòria dels exiliats, de la gent represaliada. D'aquesta manera, el Centre de Cultura i Natura aprofitarà per seguir amb les iniciatives i xerrades relacionades amb la memòria històrica i valora també la possibilitat de treballar encara amb més gent i amb més municipis en aquesta feina de recerca d'aquí en endavant. Ara amb en Jesús Gutiérrez, ell està fent un article sobre els exiliats, la Guerra Civil, ja va fer una xerrada fa uns mesos aquí a Can Trona, i ens agradaria que aquest article doncs, es convertís en una recerca més extensiva, que Can Trona també en formés part, i que s'agafés la part de memòria de la gent de la vall amb aquests estudis històrics i es pogués fer alguna cosa amb tota aquesta informació. També tenim constància, no, que des de Santa Pau s'ha impulsat tot un moviment per escriure un llibre sobre els garrotxins als camps de concentració, i també pues, proposarem, no, a l'Albert Planes i a la Cris Capó que vinguin i ens expliquin, no, quins hi va haver a la Vall d'en Bas i tota, bueno, ens interessa molt totes les recerques i investigacions que puguin sorgir, tenen les portes obertes aquí a Can Trona per venir-ho a presentar. Una cinquantena de ramaders i pagesos han protagonitzat una marxa lenta aquest dijous al matí a Ripoll per protestar pel que consideren que és una sanció desproporcionada. Un ramader de Sant Joan de les Abadeses ha rebut una sanció de gairebé 6.000 euros per haver mort 25 gripaus accidentalment. Exigeixen respecte per la pagesia i la feina que es fa al territori i el sindicat reclama que les normatives s'adecuin a l'àmbit rural i que s'apliquin amb sentit comú. Sota el lema La pagesia diem prou, aquest matí diversos membres de la Unió de Pagesos han sortit amb els seus tractors pels carrers de Ripoll per reivindicar la necessitat de ser escoltats i que la seva tasca sigui valorada com es mereix. La demanda sorgeix de la sanció imposada a un ramader de la comarca per la mort accidental de 25 gripaus que van quedar enganxats en un pas que ell havia col·locat.
per evitar que les seves vaques sortissin de la finca, podent causar incidents a la carretera. La sanció és de gairebé 6.000 euros, una quantitat que el sector considera desproporcionada i abusiva. Doncs bé, que sancioni d'aquesta manera i només es prevalgui la paraula de l'autoritat, com són els agents rurals, i amb prou feines es puguin defensar, no ha rebut cap notificació ni avís per escrit, només de paraula. Li van suggerir que fes aquestes cintes de l'aixecar, que és un pam en l'aire, quan qualsevol persona amb sentit comú sap que aixecar al mig d'una carretera una cinta és un pam en l'aire, doncs suposa un perill potencial per qualsevol biciclista o qualsevol vianant que passi per allà, no? El col·lectiu ha ofert el seu suport al ramader afectat amb una tracturada a la qual hi han participat una cinquantena de persones. Són coses sense sentit. A la pagesia estem criminalitzats i jutjats contínuament per el que fem, per la nostra feina, i per això avui som aquí per dir prou i per defensar i donar suport a aquest ramader, perquè avui és d'ell, però demà podem ser qualsevol de nosaltres. Treballem responsablement i si algú no ho fa, doncs evidentment que s'ha de sancionar, però no amb aquestes tonteries, i perdoneu la paraula, però és que pensem que és així, no? Els membres de la Unió de Pagesos han aprofitat per sol·licitar una millora en l'organització del nou Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, encapçalat per Teresa Jordà. Tal com ara s'ha organitzat el nou Departament d'Acció Climàtica i Alimentació i Agenda Rural, doncs ha assumit totes les competències que abans tenia el Departament de Territori sobre Medi Ambient. Doncs té un problema sobre la taula, perquè ha de tenir sota el mateix paraigua la pagesia i tots aquells que ens estan atacant. Per tant, s'ha de definir. I també és una de les reivindicacions que farem avui aquí. El sindicat creu que el desconeixement afecta la seva tasca i sancions com la que s'ha imposat al ramader ripollès empitjoren la situació que viu el sector. Ara fem una petita pausa. El Club Tenis Taula Olot ja té els equips formats per la nova temporada. Enguany seran 4 en lloc de 3 a categoria estatal. A més, el club està ultimant els preparatius de l'Open Ciutat d'Olot del pròxim 18 de setembre. I a la contraportada parlarem del Planestiuejat, que encara ja els seus últims concerts. Aquest dissabte, per exemple, és el torn del Petit de Calaril. N'escoltarem un trosset de seguida. Fins ara. Totes les coses que han passat... Aquesta que veiem és la sortida dels jugadors de la Unió Esportiva Olot ahir al camp del Cornellà de Terri. L'equip d'Albert Carbó va derrotar per 0-3 el Porqueres. Els gols van ser obra d'Eric Vilanova, Moja i Ferri, que va marcar un golaç. Nou amistós, doncs, de pretemporada contra un equip, en aquest cas, de segona catalana. Deixem el futbol i parlem de tenis taula. El Club Olotí ja té els equips definits per la nova temporada. Enguany serà un més respecte al del curs passat i és que han aconseguit incorporar un segon estatal. En algunes categories, els equips ja coneixen fins i tot els rivals que tindran. Paral·lelament, el club està ultimant els preparatius de l'Open Ciutat d'Olot del proper 18 de setembre. El Club Tenis Taula Olot ja té definits els equips per la propera temporada. Enguany seran 4 en lloc de 3 a categoria estatal. La principal novetat és la incorporació d'un equip de segona que servirà perquè els jugadors Araix Virsing i Roman Natina juguin partits de més nivell. També seran el mateix tècnic Òscar Gallego i Joan Toledo. Va haver-hi una possibilitat de cobrir una renúncia a segona nacional i ens va semblar que una bona oportunitat. Si bé els jugadors que hi jugaran, que seran bàsicament jugadors joves de la Pedrera, potser la categoria més adient podia ser una tercera nacional, el fet de poder obtenir aquesta plaça doncs ens ha fet repensar, tirar endavant. El Divisió d'Honor continua amb el trio format per Diogo Pinho, Marc Caimel i Arnau Roca. Jugaran el subgrup 2B contra l'Eivissa, el Son Caldera mallorquí, el Mataró i els recent ascendits Olesa i Esparreguera, seguint el mateix format adaptat a la pandèmia de la temporada passada. L'inici de la Lliga a la Divisió d'Honor està previst per principis d'octubre i l'equip afronta el curs sense obsessionar-se amb l'ascens a Superdivisió. Pensem que l'objectiu continua sent com cada any que hem estat participant a Divisió d'Honor, sobretot i primer, és el mantenir-nos. Llavors, doncs, bueno, vam ser capaços l'any passat de fer una bona temporada i afrontar aquest repte, doncs, si es donen les circumstàncies, sense que això ens suposi més pressió de l'estrictament necessària, si ens toca afrontar aquest repte de pujar, el club està estructuralment, econòmicament preparat per poder-ho assolir.
De la seva banda, l'equip de primera jugarà el subgrup 4B contra el Sabadell, l'Hospitalet, el Cassà de la Selva, el Figueres i la Bisbal, i ho faran pels habituals Oriol Puigmal, Sergi Veí, Víctor Flores i, amb una novetat, el retorn de Jordi Dot, que torna al club després de la seva estada a Ubica Divisió d'Honor. Potser un punt important aquest any és el retorn del Jordi Dot, que l'any passat va estar jugant amb el Ubica Divisió d'Honor, torna al nostre club, i pot ser un jugador que recolzi bé l'equip de primera nacional i que, si en algun moment també cal estar en el de divisió d'honor, també ho pot fer-ho. L'equip de tercera el continuaran defensant Edu Cova, Dani Pons, Àlex Noguer i Jordi Tur. El club tenis Taulet està aquests dies ultimant els preparatius per a la celebració del tercer Open Ciutat d'Olot, obert a esportistes federats i clubs, i que es disputarà el 18 de setembre i es jugarà en les categories absoluta catalana i infantil. Possiblement comptarà amb algun palista de nivell. Possiblement tindrem participacions a nivell català bastant importants. Hi ha un bon ritme d'inscripcions i alguns jugadors dels primers de primer nivell del tenis taula català possiblement els tinguem enguany en aquesta tercera edició. Després de dues setmanes d'aturada per vacances, avui dijous torna als quioscos i als punts de venda habituals un nou número de la comarca d'Olot. El setmanari porta en portada el festival És Dansa i en pàgines interiors hi podem trobar tota la programació del que serà un retorn molt esperat. També hi llegim d'altres informacions, com per exemple els detalls de la nova guia turística familiar que ha impulsat l'Ajuntament d'Olot. I avui acabem parlant de música, i és que el Festival de les Planes d'Hostoles, el Planestiuejat, un clàssic ja de l'agenda cultural d'arreu del país, encara ja la seva recta final. Després de veure passar per l'escenari grups i cantautors ben diversos, aquest cap de setmana és el torn del Petit de Cal Eril, amb el penúltim concert del festival. El Petit de Cal Eril serà la nova proposta que portarà el Festival Planestiuejat aquest dissabte. El quintet, liderat per Joan Pons, ja s'ha fet un lloc a l'escena musical catalana i arriba a les Planes d'Hostoles amb el seu nou disc Construint-se lentament. La música del Petit de Cal Eril travessa el cosmos per generar al seu voltant una força gravitacional imparable. El repertori que es podrà veure a les Planes d'Hostoles constarà de temes del seu últim treball, Energia Fosca, presentat el 2019, i alguns singles del seu últim disc, que es presentarà a la tardor. Només espero el meu destí, tantes coses per descobrir, milers de vides que he perdut, milers de... L'actuació del Petit de Cal Eril serà el penúltim concert que passa pel Planestiuejat, després de Roger Mas i abans de Mònica Green, que tancarà el festival el proper cap de setmana. El concert serà a la pista poliesportiva del municipi a les 10 de la nit. Fem un breu apunt de la previsió del temps. Després dels ruixats d'aquesta tarda, el divendres encara no es desfaran del tot els núvols i despertarem amb boira. Durant la tarda, algun xàfec ja aïllat i poc important, especialment a la Vall d'en Bas i al Puigsacalm. Doncs com sempre, en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls d'aquesta previsió del temps de seguida. Abans d'això, però, fem un últim repàs als temes més destacats d'avui. Pràcticament el 70% de la població garrotxina ja té les dues vacunes contra el coronavirus. Metges i experts de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa asseguren que ara mateix la prioritat és vacunar amb les primeres dosis el màxim de gent possible arreu del món, abans que posar terceres dosis. El Consorci d'Acció Social i el Consell Comarcal de la Garrotxa duen a terme la segona edició de la campanya Retalla les violències, enganxa les cures, amb l'objectiu d'identificar estereotips, actituds i comportaments que generen desigualtats. L'associació El Tiler ha engegat una campanya de micromecenatge per finançar el seguici popular de les festes d'Altura. Els diners que s'aconsegueixin seran per pagar els arranjaments de la nova orquestra tradicional d'Altura. La Unió Esportiva Olot segueix amb els partits de pretemporada. Aquest dimecres els d'Albert Carbó van imposar en claredat al Porqueres per 3-0, amb dianes de Moja, Eric Vilanova i Ferri López.
Doncs acabem l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat garrotxina a través del portal garrotxadigital.cat i les nostres xarxes socials. Tornem en properes edicions. Que vagi bé. Bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Canvi de situació que ens ha de dur nuvolades i algunes tempestes en vista a aquesta propera tarda. De moment, el dimecres va ser un dia força tranquil, però va començar amb mala visibilitat, amb una miqueta de boirina o de boira, com per exemple copsava en Joan Arespa des de la capital garrotxina o també des d'Olot en Ramon Calvet, aquesta boira que s'anava fent més palesa, baixant des de la banda de Batet. Boira efímera, perquè després el sol va ser completament dominant. Pel que fa a aquesta tarda, ja diem el temps que serà força més regirat. Acabaran caient tamborinades i, sobretot, cauran a la banda d'Olot, la Vall d'en Bas, la Vall de Bianya i l'Alta Garrotxa. Quan més cap a l'est, serà més difícil que hi plogui, o com a mínim, els ruixats seran més isolats. Per tant, a tota la zona a tocar de l'Alt Empordà i també cap al Pla de l'Estany, allà les tempestes seran més discretes. Però déu-n'hi-do, les que esperem a ponent de la comarca, algunes amb calamar-se. I la temperatura serà força elevada, com ahir, però quan comenci a ploure, temperatura que tirarà cap avall. Pel que fa demà, un dia variable, perquè començarà el divendres amb boirines, amb boires, amb mala visibilitat, molta humitat. Després aquests núvols es trencaran i de cara a la tarda n'apareixeran de nous que de forma testimonial, local, deixaran algun xàfec. Una altra vegada seran més probables al voltant d'Olot, la vall de Bianya o la vall d'en Bas. Demà la temperatura, doncs com la d'avui. No esperem que hi hagi grans canvis. Al matí, frescal, ja diem amb molta humitat, i la tarda amb poc més de 26-27 graus. Cap als 27 graus, per exemple, esperem assolir a Olot, 28 a Besalú, 26 graus a la vall de Bianya o a Santa Pau. Les mínimes al voltant dels 14 graus a Olot, també a Sant Joan les Fonts, o 13 graus a les Planes d'Hostoles. A la resta de la demarcació, aquesta tarda tempestes, però demà moltes més clarianes. Al matí, boires, núvols baixos, especialment a Osona i la Vall del Ter. I demà a la tarda, com a molt, algun xàfec aïllat a l'oest de la Garrotxa, com dèiem, també cap al nord d'Osona o al sud del Ripollès. I de cara al cap de setmana, a casa nostra, més calor, sobretot el dissabte. Una altra vegada, l'estiu serà més evident i els núvols escassos, alguns de tarda no gaire importants. Tampoc esperem que plogui el diumenge, nuvolades de tarda i prou, i la temperatura de diumenge que no variarà o si de cas baixarà una miqueta, però encara amb un ambient molt càlid. No pas igualment com el cap de setmana passat. I si a Olot i Rodalies despertàvem ahir amb boira, durant la tarda el cel va acabar ben asserenat i, de fet, aquesta posta de sol ben neta, ben transparent, que ens copsa la Lluïsa Guinart. Aquesta tarda la posta de sol serà amb més núvols i també haurà plogut a la capital de la Garrotxa. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...